En primer lloc hem de saber què és la malaltia, què és aquesta malaltia. És una malaltia que afecta a les venes, no a les artèries. Les venes són els vasos que recullen la sang de tot el cos i la porten al cor i al pulmó per oxigenar-la. Llavors, hi ha dues manifestacions bàsiques d'aquesta malaltia. Una és la trombosi, que afecta a les venes de les cames, i una altra és la complicació d'aquesta trombosi, i és que aquest coall que es forma a les venes de les cames es pugui desprendre i s'impacta al pulmó i llavors produeix una embòlia de pulmó, un infart pulmonar. La trombosi venosa profunda és la formació d'un coall de sang a les venes que estan a les cames. S'ha de saber que hi ha una sèrie de símptomes que són molt importants de cara a conèixer bé aquesta malaltia, que són fonamentalment quan de forma unilateral, és a dir, quan amb una de les dues cames apareix dolor, edema, que vol dir que s'infla la cama i es posa molt vermella. Habitualment això no desapareix quan una persona està estirada, sinó que és progressiu, afecta de forma ascendent a la cama i llavors, clar, el metge, el pacient, ha de demanar ajuda, ha de fer la consulta al seu metge de capçalera i des d'aquí s'ha de derivar a l'hospital per fer el diagnòstic adequat. El diagnòstic es fa sempre mitjançant una ecografia de la cama. Com es tracta? Es tracta amb un tractament que nosaltres diem anticoagulant, amb heparina. És un tractament que el que fa és fer més líquida la sang perquè a poc el fàrmac junt amb el cos vagin desfent aquest coall i millori la simptomatologia de la cama. Hem de dir que aquesta malaltia és una malaltia que està associada a una sèrie de factors de risc. Els més freqüents són la immobilitat, el portar, per exemple, un guix degut a una fractura d'una cama, la cirurgia, pacients que han estat intervinguts per qualsevol tipus de patologia, especialment de les cames, com inserció de pròtesis, una pròtesi de genoll, una pròtesi de maluc, el càncer és un factor de risc molt important i després hi ha altres factors menys freqüents però que també els hem de tenir presents. Llavors, és molt important que la gent faci activitat física. És caminar, bàsicament és activitat física aeròbica, bicicleta, nedar, piscina, el que sigui. Això és molt important, 3-4 vegades a la setmana, mitja horeta, 3 quarts d'hora, és fonamental per prevenir aquest tipus de malaltia. I quan ja l'has patit, també nosaltres recomanem activitat física per millorar el flux sanguini i afavorir, evitar, en tot cas, la retrombosi, l'aparició de recurrències. També és cert que aquesta malaltia i amb la globalització s'ha associat als llargs viatges amb avió, que és el que es diu la síndrome del turista. Llavors, viatges molt llargs, per exemple, transatlàntics, que el pacient va relativament immobilitzat amb un avió, és un factor de risc que s'ha descrit que pot causar trombosis a les venes i inclús embolisme pulmonar. La forma de prevenir-la, evidentment, posar-se unes mitges elàstiques quan fas un viatge llarg, no estar tot el temps assegut, sinó de tant en tant aixecar-te del seient i caminar.